Hola, bona vesprada a tots i benvinguts a este acte de presentació pública de la 9a edició dels Premis del Casal Bernat i Baldoví a les Falles de València en la seva convocatòria de 2022. Com sabeu, és tradicional que este acte el celebrem en el Casal de la falla que ha guanyat el Premi Almodí a l'escena reivindicativa valenciana de l'any anterior, en aquest cas el 2021, i que fon la falla de la plaça de la Santa Creu. No obstant, com ells en aquest moment tenen el seu casal en reforma, està rehabilitant-se l'edifici en què es troba, hem traslladat l'acte a l'àtic Alameda, al qual aprofite per a donar les gràcies per acollir-nos avui en aquest acte de presentació. I el primer que devem de fer, per supost, és saludar i convidar a que vinguen amb nosaltres, perquè en realitat són els anfitrions d'aquest acte de presentació, a la fallera major de la falla de la plaça Santa Creu, Mari Carmen Marco, acompanyada del seu president Manuel Vicieno. Bé, Mari Carmen, Manuel, el primer, enhorabona per aquest premi de 2021 en aquestes falles que tant mos costa de poder plantar, però que finalment poguérem plantar, en una escena reivindicativa fantàstica de la nostra llengua, de la nostra cultura valenciana, que en definitiva és el que intentem defendre en el Casal Bernat i Baldoví. Anem a anar desgranant u a u els premis que anem a convocar per a la convocatòria d'enguany. I bé, anem a començar precisament pel Premi a l'Escena Reivindicativa Valenciana. El Premi a l'Escena Reivindicativa Valenciana, com en anys anteriors, se concedirà d'entre totes les falles que s'apunten al premi, és a dir, que presenten el seu full de participació, i aquella comissió que presenta una escena reivindicativa del patrimoni econòmic, social, cultural, històric del poble valencià, que el reivindique, que el doni a conèixer, que critique la seva situació. La millor escena rebrà el Premi Almodí a l'escena reivindicativa valenciana, a més d'un premi en metàl·lic de 200 euros i una distinció que a més otorguem a l'artista faller autor de l'escena. A aquest premi només podran optar les comissions que estiguen censades en Junta Central Fallera. Este premi, a més, està patrocinat per l'Ateneu Mercantil, al qual donem també les gràcies en aquest acte per un any més col·laborar amb nosaltres. Aquests premis continuen sent una realitat. A més d'aquest premi a l'escena reivindicativa valenciana, convoquem un any més els Premis Garrofa a la millor crítica en llengua valenciana en la falla, tant a la falla infantil com a la falla gran. I s'atorgaran premis a aquelles falles que presenten millors texts de crítica en els cartells de la falla. És a dir, així ja no és una sola escena en la qual se valora no sols el text, sinó la composició de l'escena, la seva originalitat, el conjunt, la temàtica, sinó que ens centrem en la crítica general de tota la falla, de tot el que agafa el faller. Valorant aquest premi, al qual també només podran participar les comissions que estan censades en Junta Central Fallera, també s'hauran d'inscriure i les falles guanyadores obtindran un palet, un artístic estàndard, com este que estem veient així, que és l'estàndard del Premi Almodí que guanya en les falles de 2021 la falla de la plaça Santa Creu. Estos premis Garrofa, també enguany, un any més, també hem d'agrair el patrocini de Plotearte i REM Espai Creatiu, que van a col·laborar també en 2022 per a que aquests premis Garrofa a la crítica tornen a ser una realitat. Convoquem també el Premi Renaixença a l'ús de la llengua valenciana durant tot l'exercici faller. En aquest cas no se valora la falla, sinó que se valora l'ús que se fa del nostre idioma tots els mesos de l'any en les activitats habituals de la falla, i per a participar en aquest premi el que hauran de fer les comissions, que en aquest cas ja no sols tenen per què ser de Junta Central Fallera, sinó que poden ser de qualsevol altra localitat on se plante falla, en març,
el que han de fer és presentar una memòria d'activitats, de totes les activitats que hagin fet durant l'exercici, demostrant d'alguna manera aquest ús normal del nostre idioma en tots els actes de la falla, intentant que la llengua s'utilitzi en els documents de la falla, en la pàgina web, en les redes socials, activitats que tinguen ressò social, també des del punt de vista cultural, que participen les generacions més joves, etc. Tot això està descrit en les bases dels premis que cap al final de l'acte comentarem on se podran consultar. Un altre premi que també compta amb moltíssima participació tots els anys és el Premi El Mole a l'artícul d'investigació en el llibret. Un any més atorgarem 3 premis, primer, segon i tercer, al millor artícul d'investigació inclòs en el llibret de la falla i, a més del corresponent estàndard, també hi haurà un premi en metàl·lic, en aquest cas de 400 euros, que se repartirà en 200 euros per a la comissió i 200 euros per a l'autor del llibret, o l'autor de l'article, en aquest cas, que s'inclou en el llibret. Este premi també està patrocinat per l'Ateneu Mercantil i, en aquest cas, els llibrets s'hauran de presentar abans d'una data determinada, segons se determinarà en les bases, per a que el jurat tinga temps suficient per a valorar aquests articles d'investigació abans de la celebració de les falles de 2022. I un altre premi del llibret és el Premi Narrativa Fallera Jove. És un premi que està dotat en 200 euros a l'autor del millor relat, conte o narració en llengua valenciana que se publique en el llibret de la falla, a més d'un estàndard per a la comissió guanyadora. La condició és que l'autor tinga entre 14 i 35 anys, és a dir, busquem una persona jove, una persona que d'alguna manera tinga inquietuds literàries i vulgui participar en un relat que estiga publicat en un llibret, siga la seva falla o potser no sent la seva falla, però que la falla li doni, com en el cas dels articles d'investigació, l'espai per a que publique la seva obra. I a més d'estos premis, que vàrem veure en l'acte del passat dia 11 de gener, que continuen comptant i probablement cada volta més en una participació de més i més falles, també mantenim un any més les distincions. Per una banda, les distincions Purna a l'ús de la llengua valenciana en el llibret, que s'atorgaran en principi en número màxim de 20, l'únic que passa és que en acabant quasi tots els anys han hagut moltes més falles i molts més llibrets que han sigut mereixedors d'aquesta distinció i molt habitualment el jurat decideix donar-ne més, però en principi 20 purnes a les comissions de falla que redacten els texts del llibret íntegrament en llengua valenciana i, a més, d'acord amb les normes de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. I siga el llibret més gran o més xicotet, més luxós o més normalet, tinga més o manco contingut, tots els que estiguen correctament escrits i de manera íntegra rebran aquest diploma i aquesta distinció purna a l'ús de la llengua valenciana en el llibret. I, a més, les distincions Flama que valoren el mateix però en els cartells de la falla, tant de la falla gran com de la falla infantil. És a dir, tots els cartells que estiguen, la falla que tinga tots els cartells que estiguen correctament escrits en llengua valenciana, d'acord amb les normes del Puig, rebran aquesta distinció, però en aquest cas és una novetat respecte a anys anteriors, i és que per qüestions logístiques sí que anem a demanar que les comissions s'apunten també expressament per a que el jurat passi a valorar aquesta distinció Flama. Fins ara els jurats recorrien de manera íntegra totes i cada una de les comissions que pertanyen a Junta Central Fallera, però enguany anem a demanar que en el full d'inscripció marquen expressament si volen optar a aquesta distinció Flama que valora l'ús correcte de la llengua valenciana en els cartells de la falla. Els determinis, encara que en la pàgina web habitual, que és premisbernatibaldoví.wordpress.com, a partir de demà van a estar les bases completament actualitzades i en tots els detalls que vostès han de tindre en compte per a poder participar, però dates importants són que tots els premis de falla, totes les inscripcions s'han de verificar abans del dia 10 de març de 2022
I tots els premis de llibret necessitarem tindre el llibret en el nostre poder abans del dia 4 de març per a que els jurats tinguen temps per a qualificar totes les obres que vagin a presentar-se. De qualsevol manera, un any més, esperem que se repetisca aquest èxit de participació que vàrem poder gotzar, com he dit fa un moment, en aquest acte que tinguérem fa alguns dies en el Saló Museu, amb vora 300 persones van omplir aquest local per a replegar els seus premis i les seues distincions. I en qualsevol cas, jo crec que no deu haver ningú dubte. Si hi ha algun dubte, de totes maneres, en la pàgina web, repetisc, premisbernatibaldoví.wordpress.com estaran les bases i se podran consultar. I simplement vaig a donar la paraula també als nostres representants per si volen dir algun comentari o alguna valoració al respecte d'aquests premis, dels quals la Falla Plaça Santa Creu és prou assídua. I a més també la nostra entitat ha col·laborat també en algun acte, alguna xerrada que s'ha fet, alguna tertúlia, per la qual n'hi ha també una relació prou estreta. Manolo i... Bueno, te passen el... Sí. Bona vesprada a tots. En primer lloc, agrair al Casal Bernat i Baldoví que hagin trobat un lloc per a poder fer l'acte, perquè, com bé has dit, Òscar, el casal el tenim empantanat, està ple de trastos, la finca està reformant-la i era impossible fer-lo allí. Vaig oferir de buscar un casal, l'haguem trobat, però crec que el marc és incomparable i moltes gràcies per convidar-nos i per poder fer d'anfitrions encara que no sigui la nostra casa. En segon lloc, agrair el premi. Personalment a mi m'ha fet molta il·lusió. Ma casa ve d'arrels valencianistes molt profundes i almenys des que jo estic en la Falla procure que tot el que s'escriu i com es parla en la Falla siga en la normativa de la Real Acadèmia de la Cultura Valenciana, perquè crec que és com deu de ser. Som una falla de les més antigues de la ciutat de València, nascuda al bressol del barri del Carmel, barri on eren les falles, datem de 1849 i res, que això sigui el principi de més col·laboracions en el Casal Bernat i Baldoví, mos teniu per lo que vulgueu, jo sé que al revés és igual, i res més. Moltes gràcies i l'any que ve més, millor, i a veure si som més normals. Pues yo decir que aparte de lo que ha dicho mi presidente, que estamos con todo el casal, la pandemia, vamos, más no, bueno, más sí que puede pasar porque hay cosas peores, pero bueno, pues agradecer eso, el que nos hayáis cedido el estar aquí para este acto y agradecer vuestra presencia porque tal y como están las cosas, pues es mucho de agradecer. Gracias. Molt bé, doncs jo penso que el propòsit de l'acte està complit. Encara que siga pesat, recordar la web, premisbernatibaldoví.wordpress.com. A més de la nostra pàgina web general, casalbernatibaldoví.org, que està en procés de renovació i que en breu va estar també a ple rendiment. Evidentment, els nostres perfils de Facebook i de Twitter. I bé, com sempre, el Casal Bernat i Baldoví, des de la seva fundació en 2012, al servici de les falles, de la seva cultura, de tot això que les fa ser especials, que les fa ser úniques, que les fa ser aquest patrimoni que tenim tot el poble valencià i que tots tenim l'obligació de mantindre i de llegar a les generacions que ens han de succeir. Molta sort a totes les comissions participants en els premis i que tinguem unes bones falles. Bona nit.